Doncs sí, parlem de l'habitatge, que és un tema que ens afecta absolutament a tots. Com sabeu, llogar un pis al costat de la feina, viure al barri de tota la vida, ha passat en els últims anys a ser una cosa que abans era bastant habitual i fins i tot podia ser o semblar un dret a ser un autèntic luxe. Qui pot accedir a un habitatge en propietat ha vist com els preus dels pisos s'han enfilat i qui opta pel lloguer ja sap que renovar el contracte pot convertir-se en un malson, en pujades que moltes vegades no es corresponen també amb l'evolució dels salaris. Avui ens acompanya el Jaume Palomera, que és portaveu del sindicat de llogaters, i també, bona tarda, la Montserrat Junyent, que és assessora jurídica del Col·legi d'Apis de Barcelona. Bona tarda. Bona tarda. A veure, fem una mica d'entrada de diagnosi del que està passant amb el problema de l'habitatge. Jaume, comença. Ara mateix estem en una bombolla de lloguer que està políticament cuinada. Per què diem això? Perquè l'any 2012-2013 el govern, amb majoria absoluta del Partit Popular... Disculpa, Jaume, hauries de mirar, sisplau, a la senyora Junyent, perquè si no donaràs l'esquena a la càmera. D'acord. Gràcies. No, deia que estem en una bombolla políticament cuinada perquè l'any 2012-2013 el govern del Partit Popular va fer tot el possible per traslladar l'especulació de la hipoteca al lloguer. Els preus de l'habitatge de lloguer anaven baixant entre 2007 i 2013 i es comencen a disparar justament després de que el Partit Popular faci dues coses. Una és donar tota una sèrie de privilegis fiscals als fons voltors de tot el món, va posar la catifa vermella a Blackstone i a molts altres fons, i l'altra cosa que va fer va ser reduir les garanties de qui vivia de lloguer. Van passar de contractes de 5 a 3 anys i es va facilitar més l'expulsió. Ara mateix un llogater que deixa de pagar un mes, immediatament ja es pot començar a demanar un ordre de desnonament. Aleshores, és una bombolla políticament cuinada que no és un problema que afecti només els llogaters, és un problema que afecta l'economia. Ara mateix estem escanyant l'economia productiva perquè som ara mateix el país, i aquesta dada, atenció, som el país on els lloguers es mengen més sou de tot el món. És una situació insostenible sobre la qual s'ha d'intervenir clarament. Mira, jo el que estàs dient, puc compartir en part el que tu estàs dient, que efectivament les mesures del 2013 van tenir una incidència clara amb el mercat de lloguer, però també et diré que hi ha altres elements. No solament això, estàvem en un moment de crisi econòmica i, per tant, el preu de l'habitatge de venda estava en una situació amb la que no era fàcil adquirir un immoble i un gruix de persones que no podien anar a la compra se'n van anar al lloguer. Això va provocar que un lloguer que precisament estava en una situació més o menys estable també s'incorporés a l'alça al preu de l'habitatge. Per tant, no només aquesta mesura del govern, que puc compartir que no va ser la més afortunada que es podia prendre en aquell moment, però no necessàriament va ser la causant d'aquest increment del preu del lloguer. Mireu un titular d'aquesta mateixa setmana. Diu, el 64% dels desnonaments a Catalunya són per impagament del lloguer. Hi ha hagut 10.508 casos, un 6% més que l'any passat, per motius diversos. En els 9 primers mesos d'aquest any, Catalunya, a més, s'ha mantingut com la comunitat autònoma de l'Estat on més desnonaments hi ha hagut. Més de 10.000 famílies que per diverses raons han sigut desnonades. Què us diu aquesta xifra? Jo et diria també que és evident, és una xifra que no és agradable de veure, però també et diré que estem parlant d'una comunitat autònoma amb què hi ha un moviment per sobre d'altres comunitats autònomes. Per tant, és normal que la repercussió d'aquesta mena de situacions aquí sigui més evident com a conseqüència d'aquest moviment que el propi mercat té. Segurament, si agaféssim aquestes dades en una altra comunitat autònoma, no serien del mateix nivell. Que hi ha un problema de desnonaments, sens dubte. Que això és un problema social, també. Però el que jo també voldria que quedés bastant clar és que s'està traslladant d'una manera bastant recurrent a la responsabilitat del sector privat amb aquest increment i amb aquest problema de l'habitatge. I no sempre és responsable, ni molt menys. Hi ha d'haver-hi aquí una connivència sector privat i sector públic per donar resposta a aquesta situació. Aquesta dada que ens estaven ensenyant ara, com bé saps, no és només a Catalunya, sinó que és a tot l'Estat. No és un problema de Barcelona, de Madrid, de Palma, és un problema que ens trobem a Cuenca, Segovia, Badajoz, ciutats que no pots dir que siguin ciutats globals, on ens trobem també una bombolla terrible. Us donaré una dada que complementa la dels desnonaments. Ara mateix ja tenim tants desnonaments com el pitjor any de la crisi. Ara mateix 180 famílies són desnonades cada dia a tot l'Estat. I al mateix temps
si s'han disparat els desnonaments, també veiem com s'han disparat els beneficis dels grans fons i de les grans propietats immobiliàries. Però els desnonaments es produeixen... S'han triplicat els beneficis de les immobiliàries. És a dir, que els desnonaments i la inaccessibilitat de l'habitatge són el resultat immediat de que l'especulació immobiliària ara mateix no tingui aturador. I sobre aquí és on s'ha d'intervenir políticament. I torno a insistir en que això està motivat per una intervenció decidida pel govern en majoria absoluta del Partit Popular per incentivar el desplaçament de l'especulació de la hipoteca al lloguer. Si entenem això, entenem immediatament que s'ha de revertir també políticament aquesta bombolla cuinada. És que aquest és el problema. És que el que hi ha aquí és una intervenció de l'administració pública. Aquí sí no hi ha un pacte global de totes les administracions, municipal, autonòmica i estatal. I, a més, una connivència del sector privat, el problema de l'habitatge no l'arreglarem. No ens en sortirem. Com afecta el preu del lloguer les famílies en ciutats com Barcelona? Manu Alonso, en tens dades? Doncs aquesta pregunta, què passa amb l'habitatge, amb el preu de l'habitatge? Doncs la resposta és bastant difícil. Fa poques hores que el govern Sánchez ha aprovat en Consell de Ministres el decret que permet modificar alguns punts de la llei d'arrendaments urbans. Entre d'altres mesures, els contractes passaran de 3 a 5 anys de durada o de 7 o fins a 7 si qui lloga el propietari és una empresa i es limita a un màxim de 2 mensualitats la fiança. No s'inclou, tant com demanava Podem, un límit o topall als preus del lloguer, però no es tanca la possibilitat que aquesta porta es pugui obrir més endavant. Mentrestant, què passa? Doncs que ha sortit en els últims dies un estudi de Càritas de Barcelona que ens explica el següent, i és que el 36% dels barcelonins estan vivint en una situació en què han de pagar un lloguer excessiu en comparació als seus ingressos i, a més, doncs això, tenen o estan en aquesta situació o viuen en un habitatge que és inadequat. Les famílies de Barcelona hem de dedicar aproximadament una mitjana del 42% dels seus ingressos per pagar l'habitatge on viuen. En algunes zones aquest percentatge s'ha disparat i arriba fins al 53%. Hem de tenir en compte i hem de recordar que la mitjana europea se situa molt per sota, en el 25%. Segons Càritas, aquest fenomen és especialment dur a la ciutat de Barcelona, però no és únic d'aquesta ciutat, sinó que s'està estenent ràpidament a d'altres municipis. Deixo anar una pregunta pels convidats. Helena, com veurien la regulació dels preus, o sigui, posar topalls, i si els lloguers haurien de pujar o baixar segons l'IPC o en paral·lel als salaris, o, com passa ara, han de pujar segons el mercat, el que diu el mercat? Molt bé, doncs com s'han de regular els preus? Qui comença, Jaume? Els preus s'han de regular com ja es regulen a molts països del món. Àustria, Dinamarca, Alemanya... Lo normal a Europa és regular no només els preus, sinó regular el mercat. És a dir, quan dic regular el mercat, per què ho dic? Perquè el mercat sempre està construït a través de polítiques d'habitatge que defineixen com funcionarà. I un dels elements que s'utilitza a molts països del món és la regulació de preus. La veritat és que és una vergonya, segurament no estarem d'acord en això, però és una vergonya que el govern actual del Partit Socialista s'hagi desmarcat de l'acord que ja tenia amb Podem i amb Comuns, que el que deia era que s'havia de regular els preus del lloguer. Per què? Perquè ara mateix el principal problema que tenim és una bombolla de preus. Parlem de que hi ha milions de famílies a tot l'Estat que estan en una situació de patiment que són dels nivells que es pensava que ja havíem superat i que és bàsicament tornar a una situació semblant a la de la crisi hipotecària que vam tenir. És increïble que el govern que està ara mateix a l'Estat no intervingui, com ja s'ha fet en països on els preus no han pujat com ho han fet aquí. En països on no tenen aquesta crisi habitacional fa anys que es regula el preu. Senyora Junyent. Sí, feu sempre la comparació del que passa a altres països d'Europa. En altres països d'Europa hi ha uns mercats estables d'habitatge social, cosa que aquí no tenim. Aquí hi ha polítiques que s'ha permès que molts dels habitatges que estaven protegits perdessin aquesta protecció i, per tant, tornessin a entrar al mercat lliure. Per tant, no tenim un mercat estable, entre altres coses, en el mercat social, perquè el propi habitatge es desqualifica i estem perdent habitatges pel camí. Per tant, això ja fa que incideixi necessàriament en el preu de l'habitatge. Comparar el que pugui passar a Berlín, a París, a altres ciutats que també pateixen problemes de l'habitatge, els posem com a models, però també
també pateixen els problemes de l'habitatge, no és la solució, perquè el seu context tant cultural com, sobretot, marc legislatiu és molt diferent en el nostre. I, per tant, traslladar el que està passant allà i posar-ho de model aquí, sense que el marc regulador sigui també el context, no ens serveix absolutament de res. En quines condicions s'haurien de renovar els contractes de lloguer, que és un altre tema que també preocupa molt els ciutadans? Sí, sobre això, si em permets dir una cosa, a mi em sembla fascinant que, per exemple, ens emmirallem en països d'Europa quan parlem d'estat de benestar i no ens emmirallem quan parlem d'habitatge, que és un dels pilars dels estats de benestar d'aquells altres països. Es parla de Dinamarca, es volia que Catalunya fos la nova Dinamarca del Sud, doncs una de les maneres de fer-ho és garantir que l'habitatge sigui un dret. Quan a la renovació està claríssim, també en aquests països un contracte no es pot acabar de forma unilateral, com està passant aquí, sense cap mena de justificació. Ara ens trobem amb un gran nombre de grans propietaris que acaben unilateralment els contractes, expulsen els llogaters, una persona, una família que hagi viscut durant generacions en un barri i es trobi que li envien una carta que li dona 30 dies per fer les maletes, per treure els nens de l'escola, per perdre tota la seva xarxa de vida d'aquell barri, és una situació absolutament inacceptable. És intolerable des d'un punt de vista, et diria, més democràtic. Jo no puc estar en absolut d'acord amb el que dius. Quan un firma un contracte, el firma per un termini, i els terminis s'han de complir. Per tant, aquesta família no és en 30 dies. 6 mesos abans ja sap que d'aquí 6 mesos se li acabarà el contracte. I, per tant, pot fer una planificació. I no és una resolució unilateral, senzillament s'acaba el contracte. Podem parlar de la renovació i de la pròrroga i com s'ha de fer. Però el que no podeu dir és que si s'arriba amb un termini, aquest termini obligui necessàriament a la propietat a prorrogar per les necessitats que pugui tenir el llogater. I les necessitats del propietari, qui els té en compte? Perquè aquí esteu moltes vegades considerant que els propietaris són els especuladors i són els responsables que la gran majoria són petits propietaris. I moltes vegades són petits propietaris. Molts d'ells que són el complement de la seva pensió de jubilació per poder mantenir-se amb una mínima dignitat en el seu... Disculpa'm, Montse, perquè precisament parlem de la necessitat dels propietaris. Què estem dient des de fa molt de temps la ciutadania organitzada? Estem dient que un propietari, si vol acabar un contracte de lloguer, ha de demostrar que té una necessitat d'algun tipus en relació a aquell habitatge. Això és tornar... Espera, jo no t'he tallat. Un contracte de lloguer no es pot acabar de forma unilateral amb un mes d'antelació sense cap mena de justificació. No passa a Alemanya, no passa a França i no passa a la majoria de països avançats de l'entorn europeu. Deixeu-me fer-vos una pregunta, perquè a partir d'ara, com sabeu, tota la nova construcció, un 30% del que es construeixi ha d'anar a habitatge protegit. Creieu que això és un principi per començar a trobar solucions al greu problema d'habitatge que estem tenint? I amb això estem d'acord amb la Montse, de que s'ha de fer habitatge protegit, habitatge públic. De fet, el Sindicat de Llogaters, junt amb la PA, amb l'ABTS, amb la Federació d'Associacions de Veïns, amb l'Observatori d'IDES, hem impulsat aquesta mesura que, per cert, va trobar moltes resistències de la indústria immobiliària. Sempre la indústria immobiliària, per definició, li costa entendre el canvi social. Ens vam trobar moltes resistències, però en aquest sentit no ens has de convèncer, Montse, ens hi trobarem en què s'ha de desenvolupar l'habitatge protegit i en aquest cas el que hem aconseguit és que els actors privats, els grans propietaris, grans promotores que extreuen enormes rendes de les nostres ciutats, també hagin de destinar una part d'aquestes rendes a corresponsabilitzar-se i desenvolupar habitatge protegit. Però tornem a el que t'estic dient. Esteu traslladant constantment el problema de l'habitatge amb les grans tenedors d'habitatge i no esteu per res defensant el petit propietari que necessita les rentes... Però ja tenen els seus defensors, els petits propietaris, i nosaltres... Sí, qui són els seus defensors? Perquè quan se li acaba el contracte té un llogater que no se li en va i que no vol renovar. I no tenim cap problema amb els petits propietaris si tenen una relació amb el lloguer i amb el llogater estable i assequible. Deixem-ho aquí perquè se'ns ha acabat el temps. Us agraïm moltíssim al Jaume Palomera, portaveu del Sindicat de Llogaters, i la Montserrat Junyent, assessora jurídica del Col·legi d'Apis de Barcelona, que avui ens hagueu acompanyat per parlar d'un tema que ens preocupa, que ens ocupa, que no ha quedat resolt, sens dubte, que en continuarem parlant, però que sí que preocupa molt als ciutadans, entre altres coses perquè, com dèiem en començar, ens afecta absolutament a tots. Moltes gràcies per participar avui d'aquest cara a cara sobre el preu de l'habitatge i les solucions, també al tema de la vivenda. Lluís